l'Escola d'Enginyeria va ser creada després d'una decisió que es va prendre en la, primer per l'equip de govern i després per la Junta de Govern. Això devia ser l'any 2000 aproximadament, i va ser una decisió estratègica de la universitat de visualitzar els estudis que ja teníem d'enginyeria i potenciar-ne de nous. De manera que això, per exemple, es va permetre començar a fer telecomunicacions, per exemple, materials, a més de l'enginyeria química que es feia des de sempre, i visualitzar aquesta part més de tecnològica enginyeril de l'autònoma en aquest sector. A més, aquest, si aneu per aquí, camineu d'aquí cap a Ciències, doncs hi ha una concentració molt important de centres de formació i també de recerca. Aquí hi ha un pol científic molt potent. Nosaltres, en particular, el Departament d'Enginyeria Química es va crear dins de la Facultat de Ciències, i quan es va fer l'escola, doncs es va traslladar aquí. L'Autònoma havia creat feia poc Ciències Ambientals. Aquesta és una titulació que es va crear com a titulació pròpia, i nosaltres el que vam batallar i va ser perquè fos una titulació oficial, de manera que els estudis ja s'havien iniciat i en el període nostre, doncs, es va aconseguir que fos no una titulació pròpia, sinó una oficial. Va començar també com a titulació pròpia Biotecnologia, que va ser la primera universitat de l'Estat que va implementar una llicenciatura en biotecnologia, que primer va començar com a titulació pròpia i després ja més tard com a oficial. Relacions laborals també. L'enginyeria de materials. Bueno, després, més tard, quan la creació de l'escola, les titulacions relacionades amb telecomunicacions, que es van crear aquí ja. I a mi no em va agafar, en el període nostre encara no va agafar el creixement expansiu de moltes titulacions. Per exemple, biologia, que abans era uns estudis, ara són 4 o 5, són 4 o 5 carreres, o nanotecnologia, que doncs el vam impulsar des de fora, però es va... Vull dir que el període pel que fa als estudis, per una banda, va continuar sent innovador, perquè es parla o es presenta l'Autònoma com una universitat d'investigació, una research university, i ho és, de fet, o si més no, ho era. Perquè aquest és un tema de gran preocupació per la meva part. Però no se posa l'èmfasi en que l'Autònoma està també una universitat molt innovadora en formació. Penseu, per exemple, que els primers estudis d'informàtica es van crear aquí. I després ja va continuar la Politècnica. Però la primera titulació va ser aquí, la primera de Ciències Ambientals aquí, també la biotecnologia, la nanotecnologia, en aquest àmbit que conec millor. O sigui que hi ha l'Autònoma ha estat una universitat també innovadora i creativa en el camp de la formació. Ai, mira, el PIC, és un centre de recerca que es va crear. El Pol d'Informació Científica. Això està aquí en l'edifici d'informàtica i és molt important, hi ha una potència de càlcul tremendíssima i és per on entren totes les dades del CERN a l'Estat. Això responia a la tradició predicció dels campus anglosaxons, sobretot, de tenir una graduate school. Per una banda, les facultats
que estan a càrrec de, essencialment dels bachelors, i després una escola especialitzada en màsters i doctorat. Aquesta va ser la idea. També va ser la primera universitat de l'Estat que va crear una escola de doctorat i formació continuada, formació contínua, s'hauria de dir, i vam rehabilitar una masia, o sigui, es va fer un avanç significatiu en aquest sector. Organitzar, sistematitzar d'una manera internacionalment reconeguda com s'aconseguia, com se desenvolupava el doctorat, que estava dispers, la seva organització estava dispersa en les diverses facultats, amb poca visibilitat. I com que aquest és un punt fort de l'autònoma, la recerca, i la recerca té un primer output en forma de tesis doctorals, doncs bueno, volíem visualitzar també això i potenciar-ho, evidentment. No? I va ser la idea de... una idea molt clara de professor Carles Perelló, que ho tenia... estava, no formava part de l'equip, però va ser el primer director de l'escola de doctorat. A veure, això arrenca... arrenca en realitat del període, o sigui, si busquem un punt, una ordenada a l'origen, no? Que l'hem de trobar en el període de Ramon Pascual, en el que entre Miquel de Moragas i jo, que érem vicerrectors, els dos vicerrectors de recerca, doncs vam tenir la idea, que va recollir el rector i vam tirar endavant, de crear una oficina de recerca, que no existe, amb la finalitat precisament de donar suport als investigadors en la recerca de recursos. Aleshores, aquesta oficina es va potenciar encara més i va ajudar als investigadors a trobar recursos, sobretot europeus. Era el target, no? El que buscàvem essencialment era la finançació europea. Perquè Catalunya no té finançament de recerca a l'estil que té Europa o el mateix govern espanyol, que té els plans nacionals. Aleshores, la idea era ajudar als investigadors. Vull dir que, a veure, la xitxa la posen els investigadors, no l'oficina. O sigui, si no hi ha una bona investigació, ja pot haver 40 oficines que aquesta investigació no trobarà partners, no trobarà sponsors, no trobarà finançament. I en aquest cas explotàvem, no? S'ajudava a una molt bona recerca que es fa a l'autònoma, o que es feia i que continua fent-se, per a ajudar-los a trobar aquests recursos. No et sé de dir en termes quantitatius, això sí que ja la meva memòria està completament buida, però sí que va ser un període, jo no diria de vaques grasses, però si més no era de vaques tan flaques com ara. A veure, el que hi havia, el que es van crear i vam ajudar va ser a la creació de grups de recerca. A veure, l'Institut de Recerca i Tecnologia Ambiental, jo crec que es va crear en aquesta època. Altres instituts, creació pròpia en aquell... deixa'm que pense, és que no... A veure, el CREAF ja existia. No, el de veterinària, com es diu el de veterinària? El Centre de Recerca en Sanitat Animal, el CRESA, aquest es va crear en aquest període. Saps que punyetera és la memòria, eh? No, l'Institut de Visió per Computador ja estava creat. Després estan els del CSIC, que estan al campus, microelectrònica, intel·ligència artificial i materials, però són d'aquests en el període nostre, el d'intel·ligència artificial, però no és nostre. Nosaltres vam proporcionar la terra, l'espai, però és un institut propi del CSIC, que n'hi ha, de fet, en aquesta línia d'aquí, déu-n'hi-do, la recerca que té el CSIC a l'autònoma.
materials, microelectrònica, intel·ligència artificial i nanotecnologia, que és a mitges amb l'autònoma, perquè hi ha un... I després el de... el del Pere Puig Domènech, no, aquest és posterior. Aquest, sí, no, es va crear però quan jo estava en la conselleria. Bueno, que algunes coses s'entrecreu, per exemple, el de nanociència i nanotecnologia es va crear quan jo estava en la conselleria, o sigui que... Sí que té un impacte, no en aquell moment perquè era poca gent, no, però és una... Bueno, és una institució... bueno, ha estat un protagonista important de la recerca a Catalunya, perquè ha permès contractar gent, és a dir, tenir un sector que no és funcionarial i que per tant tu pots pactar el salari amb la persona que sigui i pots dir-li que contractaràs, que buscaràs feina per la senyora o el senyor. De manera que hi ha un àmbit molt flexible i després el que segurament falta transparència és en la distribució del SICREA entre les universitats. Aquí, segur, aquí hi ha un territori a millorar, francament. Però sí, va ser una iniciativa del govern, el govern de la Generalitat, i bé, molt bé. O sigui, no... Bueno, jo vaig ser el següent i el que vam fer nosaltres és potenciar encara més la SICREA. No, això va ser, a veure, va ser un període interessant perquè van coincidir una sèrie de rectors que vam tenir molta sintonia personal i això ens va permetre actuar políticament davant de la Generalitat i fer un front comú de les universitats que va donar, el fruit que va donar va ser la creació de la conselleria. O sigui, vam aconseguir que finalment el president Pujol se n'adonés de que la universitat i la recerca necessitaven una situació política del més alt nivell en el govern. Aleshores, aquest lobby de rectors que van fundar la ACUP, que encara és viva, no? L'Associació Catalana d'Universitats Públiques, doncs vam aconseguir, per exemple, la creació de l'Agència de Qualitat. Això va ser una iniciativa que va sortir de part nostra en el sentit de intentar racionalitzar les coses, no? de crear un sistema en què el finançament estigués vinculat a uns objectius i a unes valoracions objectives i no a la subjectivitat política, que era molt forta, molt forta. Hi havia fins i tot un secretari general que per referir-se a una determinada universitat deia la nostra i els altres no eren seus. Tot. Vull dir que, aleshores vam aconseguir crear aquesta agència i també intentant posar racionalitat en el finançament i que no fora cada any a veure el que volien, la creació del concepte de contracte programa, establint uns objectius i un finançament lligat a aquests objectius. Això va introduir racionalitat i va permetre programar, perquè sabies quants diners hi hauria l'any que ve. I per tant, podies tenir una certa perspectiva. I ara és cert que així que cada 3 mesos havíem d'anar a la Conselleria d'Economia a dir-li al conseller que no hi havia dret, que no s'estava pagant i que, doncs sí que això prèviament aquest contracte programa, que va millorar i a més vam aconseguir un pla d'inversió raonable també, va construir molt en aquella època. L'agència de qualitat m'imagino que refereix a l'ACU. No? A l'actual, sí, a l'actual ACU, que és filla de l'ACU inicial, no sé
que a més era irregular, perquè clar, estàvem els rectors allà, i clar, com va ser, com no pot ser jutjador i jutjat al mateix temps. I aleshores sí, es va racionalitzar en el sentit de els rectors vam sortir de l'agència per no haver aquest conflicte d'interessos, però es va crear en aquella època. Estic parlant de l'època que hi havia l'Antonio Caparrós. Hi havia l'Antonio Caparrós, el Jaume Pallés, l'Enric Arullo a la Pompeu Fabra, ja érem quatre en aquell moment, no? Era Politécnica, Barcelona, Pompeu i nosaltres. Després va venir la UOC, que encara... que la CUP es diu així per a que estigués la UOC, perquè la UOC en teoria és privada. Però com té finançament públic, van posar aquest nom de ACUP per a que també hi hagués la... I també, bueno, ja fora de Barcelona hi havia les Girona, Pep Nadal, a Lleida Jaume Porta, i a Tarragona, a la Rovira i Virgili, Reus i voltants, doncs hi havia el Lluís Arola. I la veritat és que fèiem un nucli que, a més, van coincidir molts anys. O sigui, el Jaume Pagès, per exemple, va estar 8 anys, també. I vam començar pràcticament al mateix temps. El Pep Nadal també va estar molts anys i, a més, havia estat vicerrector amb mi aquí, abans de la creació de la Universitat de Girona. Vull dir que hi havia un nucli que feia molta força. I, entre altres coses, vam acabar convencent a Pujol que calia una conselleria, un departament. Això va ser una desgràcia total, perquè havia hagut un... en Anglaterra hi ha més hàbit i aleshores periòdicament es fan informes. I en particular per aquells anys havia fet l'informe Dering, que feia un retrat de la Universitat Britànica i com evolucionar i què s'hauria de fer. I aleshores nosaltres vam... Bueno, cal recordar que en aquell moment teníem un govern a partir del 96 del PP, amb el senyor Aznar, amb la senyora... No, Pilar García va ser després. No, ai! Esperanza Aguirre, i després Rajoy, reunido, doncs aleshores amb aquest govern serà molt difícil treballar, molt difícil. I aleshores vam tenir la idea, jo en aquell moment era president de la CRUE, de la Conferència de Rectors, i vam tenir la idea d'intentar moure la situació, però de la manera més racional possible, i que el PP no pogués dir que això era obra d'uns esquerrans anti-PP, que és el que deia l'Esperanza. I aleshores vam pensar en replicar a nivell de l'Estat espanyol l'informe Dering. Aleshores, la persona que li vam demanar que dirigís l'estudi va ser una persona que havia estat rector de la Universitat de Barcelona, reconeguda, respectada, que va ser en Josep Maria Bricall. Aleshores, la manera que ells van tenir de treballar va ser... feien sessions per obtenir l'opinió de diferents persones en diferents àmbits. I aleshores era una espècie de brainstorming en què hi havia un que en la pissarra anava apuntant les coses que deien. En la sessió de finançament, una persona va dir els estudiants haurien de pagar el cost real. Allò va quedar apuntat a la pissarra. L'informe no diu això, però, clar, consta que una persona va dir això. Un periodista del Mundo, i clar, suposo que amb el beneplàcit del director, va treure en primera pàgina l'informe Bricall, diu que els estudiants han de pagar el cost real.
aquell dia ja vam saber que aquell informe no servia per res, que estava mort i clar, evidentment ningú va llegir-lo i va ser l'origen d'unes mobilitzacions d'estudiants molt importants, convençuts de que aquest informe demanava pagar el cost real dels estudis. Total, que una bona feina de... L'informe està bé, jo el vaig llegir i estava bé, però, clar, com que es recollia literalment les aportacions que feia la gent, doncs aquesta frase hi era, que estava com a... que havia sortit en una de les reunions, algú havia dit això. Els estudiants havien de pagar el cost real. Val. I aleshores no va servir de res, va ser una llàstima. Vam tenir una contestació inútil, vull dir que no va servir de res perquè estàvem davant d'uns governs molt autoritaris i no, van fer el que van voler, van substituir la... Perquè ells, per a ells els claustres universitaris és una reunió d'esquerrans, maçons, etc. I que aleshores el rector no pot governar perquè com està lligat de peus i mans pel claustre, doncs... clar, jo he recorregut moltes universitats i no, mai he trobat una correlació entre forma de govern i qualitat de la universitat. Mai n'he trobat. N'hi ha universitats que continuen, per exemple, Oxford, continua amb estructures medievals i és la primera o segona universitat per qualitat del món. O sigui que no... Ells pensaven que... Bueno, és que hi ha molta gent que opinava en aquell moment que no tenia ni idea de la universitat. I pensaven això, que fent un sistema com el que van implementar, doncs tot s'arreglaria. Va ser un incident molt desgraciat i que va ser també conseqüència de la falta de professionalitat, és una manca de professionalitat total. O sigui, a veure, jo m'entero de que el president del govern venia al campus universitari, Menasavento, en el cotxe, anant a Barcelona a l'Ajuntament, que tenia una reunió de treball a la Marina Subirats. I m'entero en el cotxe de que a tal hora, aquest matí vindrà el... Mossos... Mira, aquí havíem tingut una visita del rei i no va passar res. La seguretat es van encarregar els Mossos, la nit abans van pentinar el campus, hi havia gent, Mossos, discretament distribuïts, a mi se m'apropa un melenut i diu, rector, som els Mossos que estem aquí. Vull dir que van fer una feina estupenda de preservar, d'impedir que passara cap incident violent. La gent va poder protestar, va haver protestes per la presència del Juan Carlos aquí. En el cas aquest no es va preveure res, no es va preveure absolutament res. Aleshores, què va passar? Que quan arriba... Això va ser abans que arribar, va ser un moment en què jo vaig patir molt, perquè me'n recorde que... els estudiants que s'havien reunit per lletres venien per la carretera de Cerdanyola, no? Per la carretera d'aquí dalt, direcció al Centre Nacional de Microelectrònica, que era el que visitava Aznar. I venien per allà i per aparar-los hi havia 5 o 6 policies. Una massa d'estudiants que vol arribar allà i 5 o 6 policies, jo tenia molta por. Perquè si aquells tenien ordre de que no havia de passar ningú, acabarien traient les pistoles. I bueno, el que veia allí li va... Bueno, en fi, un desastre, una improvisació total, una manca de professionalitat absoluta. Van arribar les bèsties de la brigada mòbil, van començar a repartir a tort i dret, i bales de goma, vull dir, tot el...
tot el... en fi, tot l'escenari complet, no? Bueno, finalment Aznar se'n va anar, va poder marxar, el Gómez Pallarés, com a degà de la Facultat de Lletres, va fer també una tasca molt bé de pacificació del grup d'estudiants que estaven davant del Centre Nacional de Microelectrònica, però allí es va repartir moltíssim. Els estudiants, de qui és la culpa? Del rector. Evidentment, la culpa és del rector. I vam tenir una... Van venir tots al rectorat i aleshores els vaig dir tranquils. Demà farem un claustre, jo presentaré l'informe i si voteu que està mal, doncs jo me'n vaig i ja està, cap problema. Clar, mentrestant va haver ocasió de poder documentar què és el que havia passat, quin rol havia jugat cadascú en aquells incidents i el claustre em va donar la confiança. O sigui que van seguir, però va quedar rodejada la persona non grata, que jo vaig dir que no s'havia de fer, que ens perjudicava, clarament. I d'ahir ve la llegenda urbana de que el sincrotró no es va fer dintre de l'autònoma per culpa d'aquesta declaració. Bé, molt bonic, però no és veritat. Es va fer fora perquè va haver una venda de terrenys de l'Incasol i, en fi, aquí hi havia un interès de poder col·locar aquests terrenys. O sigui que no... Està bé, la gent pensa, tothom pensa que va ser per la declaració de persona non grata, però no és veritat, no és veritat. Encara corre. Ah, sí, l'altre dia no sé qui, de la facultat, no és possible, deia, i li explicava, i no, això va ser que l'Incasol tenia, bueno, que és on està el sincrotró i molt més allà de terrenys, i per fer diners, clar, doncs va trobar un bon client, era el sincrotró, i va vendre els terrenys per fer el sincrotró. A més, hi ha una qüestió, i és que els informes preliminars deien que aquell terreny era més estable, més bo que no pas el que estava previst a l'autònoma. Diguem, objectivament, sembla que el sincrotró està millor col·locat allà que no en uns terrenys més no tan sòlids com que el... Perquè l'autònoma, no sé si ho sabeu, però l'autònoma llisca. I si veieu els edificis antics estan cosits perquè llisca en bloc. Anem cap a la ria, anem cap a l'autopista. Està per les argiles que hi ha i tot això. I que són terrenys que no són òptims per a col·locar un sincrotró, que ha de col·locar una base d'un metre de formigó, etc. Bueno, això va ser realment... Segurament ara no es podria fer una cosa així, però en aquell moment va ser el... Quan es va fer aquesta entrada gran de l'autopista cap a l'autònoma, doncs, i es va urbanitzar tot allò, doncs va quedar aquesta rodona i van pensar que pot ser que en aquest espai podria haver algun símbol, algun element cultural, no? que identifiqués que allà hi havia una universitat, no, no s'entrava a un centre comercial. I llavors, bueno, se va estar parlant i algú va suggerir el nom de l'Andreu Alfaro com un escultor que feia peces públiques, diguem, a l'espai lliure, que sabia molt bé, i en concret feia poc que havia inaugurat les escultures de Madrid de... uns arcs, se semblen molt als que hi ha al port, uns arcs enormes, i feia poc que ho havia inaugurat. I algú deia, però són escultures que estan molt bé i són barates, són de metall, no sé què tal. I bé, doncs van tenir un contacte amb ell, va venir un dia i va dir, doncs deixeu-me pensar, a veure... I
al cap d'un cert temps em va demanar si podia anar a veure el seu taller, em va ensenyar un projecte que, clar, em va dir, vaig quedar fora de combat a veure una torre de 40 metres. El cas és que, bueno, va quedar, bueno, d'acord, molt bé, moltes gràcies, però no tenim diners per fer això. Però la gerència no va defallir. O sigui, el Joan Turró, doncs, va anar aconseguint recursos de l'1% cultural per les obres, de donacions, va haver diverses donacions de tipus cultural, perquè això també ho vam en la Junta de Govern, dir, home, si hi havia diners per fer això, per què no fem més laboratoris i tal? No es podia perquè eren recursos culturals, tenien aquesta assignació. Bueno, i es va fer. I es va poder fer aquesta... Els arquitectes, el Fabre i la Mercè, van fer també el projecte constructiu, que era... Perquè, clar, els escultors, ell pensa això i col·locava 40 metres d'alçada de peces de granet. Això no s'aguanta, pesa tant que les que desfaria les peces de baix, no? I ells van trobar la manera de treure pes i que pogués construir-se. O sigui, bueno, va ser... De fet, el projecte fins que estava, diguem, en un calaix, fins que un dia el gerent va dir, ja tenim prou diners acumulats de culturals per poder fer-ho. I es va fer. Buides estan totes. O sigui, totes estan construïdes al voltant d'un tub central buit, perquè si no aguanta, per la raó aquesta del pes. O sigui, totes tenen un eix central buit. No, sí que hi havia molt d'interès, perquè en particular jo hi era present el dia de l'aprovació, el dia de Bolonya, que això també hi ha molt desconeixement. Vull dir, el pla Bolonya va ser redactat per les universitats i els estudiants, o sigui, pel rectorat i els estudiants. O sigui, un dels motors més forts que ha tingut el Pla Bolonya han estat els estudiants, el Sindicat Europeu d'Estudiants. El que passa és que no hi havia representació dels estudiants espanyols allà, entre altres coses perquè, lamentablement, també entre els estudiants espanyols el coneixement d'idiomes és molt limitat. I aleshores no hi havia ningú. I tot el procés que va ser... O sigui, tots els comunicats que han anat fent, que diu comunicat dels ministres, que fan cada 2 anys aproximadament, en realitat el comunicat està escrit per la EUA, la European University Association, l'associació de les universitats europees, i pel sindicat d'estudiants europeus, que són els que preparen el primer redactat. I després els ministres, pues, suposa que algun gabinet tocarà coses, però... en fi, això és clar, perquè això va ser el 90... 99, pot ser, la declaració de Bolonya. Em sona 99, crec que va ser 98 o 99, sí. I jo hi era, en Bolonya, estava allà de canxa pressionant perquè els ministres no afluixaren, perquè no, els ministres no estaven... Perquè el sistema educatiu és un sistema de poder. I aleshores, si mires el tractat europeu, l'educació no hi és. O sigui, hi ha l'energia, el carbó, no sé què, educació no. I aleshores, clar, els ministres d'educació eren molt reticents a organitzar una cosa comuna, en aquest cas en universitats. I se va haver de treballar molt fort per a que no s'escaparen. No, de fet, Rajoy no va anar. Va enviar el Fernández Díaz. Estava massa ocupat fumant puros. I no va venir a Bolonya. És dels pocs ministres europeus que no va venir. De fet, no veníem mai, o sigui, després les reunions anuals de seguiment del... Perquè jo vaig... A veure, jo ja no era rector, però era membre del Board de la EUA. Aleshores, jo he estat seguint el procés
diguem-ne des de fora, no sent rector, fins a l'any 2005. O sigui que hi havia les reunions espanyols, no venien. La primera ministra que va aparèixer va ser, sembla que va ser l'any 2004, Pilar del Castillo, que teòricament va venir, però jo hi era, i va venir a fer-se la foto i se'n va anar. O sigui, va venir, es va fer la foto, que diuen de família, de final de la reunió, i va guillar. O sigui, la primera ministra que es va xapar una reunió completa del procés Bolonya va ser la ministra socialista de Zapatero, en Bergen. No, era una professora d'Alcalà, era una professora universitària que havia col·laborat amb... Bueno, que jo la coneixia de la CRUE. I és la primera ministra espanyola que apareix en una reunió. Tu creus? 6 anys després d'haver començat el procés? Per favor. Bueno, això va ser realment... Aquí vam tenir una sort immensa de comptar amb una persona, Joan Anton Carbonell, que va ser el dinamitzador d'Erasmus. O sigui, es va llegir els papers, i després va comptar amb la complicitat de profes i estudiants que van veure, bueno, l'interès d'això. Nosaltres, quan vam estar en el rectorat, ho vam impulsar també tot el que vam poder, fins i tot en cursos, en cursos de català per als Erasmus que venien, de llengua i cultura en Catalunya, i aleshores era voluntari. Era curiós, perquè es feia a l'escola d'idiomes, i era curiós perquè veies que els primers dies, jo vaig anar 3 o 4 cops a saludar i això, i els primers dies estaven tots amb els cascos, no? Perquè parlaven en català i hi havia traducció simultània. I progressivament anaven traient els cascos, no? També van fer una acció de promoció que va ser que els portàvem a veure el Barça. Jo vaig fer un contacte amb el Núñez i per a partits així de... Era quan el Dream Team, i per a partir, jo que sé, que no era ni el Madrid ni... Doncs es regalava 100 o 200 entrades i es portàvem a veure el Barça com un element, diguem-ne, cultural de Catalunya. Però, en fi, en tot plegat és que sí que vam tenir el vicerector d'Afers Internacionals, el Louis Lenkov, doncs va tenir també una activitat molt gran d'anar fent programes selectius, o sigui, a veure, quan vam arribar al rectorat, l'Autònoma tenia assignat convenis de col·laboració 3.000, jo què sé, no funcionava cap, aleshores, o pràcticament cap. I aleshores el que sí que vam fer amb el Louis Lenkov va ser de dir uns targets, de dir, no, i anem a concentrar-nos la feina en aquests i firmarem només allò que pugui funcionar. I aleshores, jo crec que això va donar fruit, vam fer... Ara, ahir veia que l'ECIU està reunit per aquí, que és l'European Consortium of Innovative Universities, doncs, i aquelles universitats van ser... Aquell marc va permetre molts intercanvis. I, en fi, o sigui, que vam... En comptes d'una acció dispersa, vam intentar focalitzar-la. I amb això, doncs, jo crec que va augmentar molt el flux d'estudiants que venien aquí. De fet, no sé si gairebé totes les universitats ho tenen ara, però en aquell moment també va ser convertir... bueno, tenir una organització del que podríem dir extensió universitària, però organitzada, aprofitar les instal·lacions de l'escola de formació contínua, no continuada, i la idea era aquesta, la de el que tradicionalment s'anomenava extensió universitària, programes per a la gent gran, programes que no són curriculars, no? Que no formen part d'uns estudis, bueno, i
I vam començar. L'única vegada que els estudiants m'han felicitat a la Junta de Govern, jo puc posar-me la medalla, tinc una felicitació d'estudiant, va ser quan vam inaugurar la Biblioteca Humanitats. Realment jo estava molt content i una de les frustracions que tinc és que no es va fer la Biblioteca de Ciència i Tecnologia que estava programada i que l'equip següent va desprogramar. I nosaltres tenim la biblioteca pitjor en aquest sentit del campus, fa ràbia. Però sí, la biblioteca sí, es van fer, bueno, i la biblioteca general, la hemeroteca general que està en la plaça cívica, que passa que es va inaugurar, no sé si al setembre, jo havia deixat de ser rector al març, però bueno, es va fer durant el període nostre. Sí, va haver uns quants molt, molt emotius. El Bàsquet Montalbán en particular va servir per a reunir a la gent de Triunfo, que els vam convidar a sopar i hi havia la gent històrica de la revista. L'editor, el Manolo Vicent... Va ser un sopar molt fantàstic, perquè clar, més o menys a la meva època jo me criava amb el Triunfo. Es va inaugurar la línia contínua, no? la que tenim ara. Això es va inaugurar, però això ha mèrit poc, perquè això és una iniciativa de Ferrocarrils, de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, per donar servei a la estació més important en nombre de passatgers. Ara no ho sé, però en aquell moment era l'estació de més passatgers de la línia. I bueno, vam fer aquesta connexió que es va fantàsticament. El que sí que vam fer nosaltres, si parlem de trens, va ser el Cerdanyola Universitat, la que està a l'altre costat de l'autopista. Això sí que va ser una gestió nostra, en particular de l'Antoni Tulla, que vam... Però allò estava... Hi havia un edifici allí que no... I aleshores l'autònoma va pagar acondicionar l'edifici, la via ja estava feta, però això no funcionava. I van aconseguir que posés en marxa, que el tren baixés fins a l'estació. I aleshores això ens va permetre racionalitzar els autobusos, perquè vosaltres això no ho heu conegut, però els autobusos de l'Autònoma era el servei de transport públic de Cerdanyola, perquè els autobusos arribaven a l'estació de Renfe de Cerdanyola. I al llarg del recorregut la gent pujava i baixava com li donava la gana. I en particular, que això em preocupava molt, pujaven els nanos de l'institut. I clar, imagineu-vos que algun dia hagués passat un accident. Un nano de l'institut, un xaval de 14 anys, se cau, trenca una cama i responsable l'autònoma. Perquè no... Bé, total, que això, a l'obrir aquesta estació, doncs van fer que, clar, els autobusos ja no van deixar d'anar a l'estació antiga de Renfe i venien a recollir la gent aquí. Bueno, això va costar unes manifestacions també importants, perquè els que anaven a l'institut i les persones que anaven a treballar al Turó de Sant Pau feien unes sentades tallant la carretera i tot això, però bueno, ho vam superar i ara està tot normal. Però sí, aquella sí que va ser mèrit nostre. Va ser una idea sorgida en l'equip de govern de dir... Perquè clar, Renfe, en un tren de Renfe te col·loques 5 ferrocates. El problema està que com que no són fiables o no han estat fiables, doncs no ha tingut l'èxit que podia haver tingut per culpa de que, clar, la gent no sabia mai a quina hora arribaria al campus i preferien buscar
els catalans, que són molt fiables. No? Hi van morir, doncs, no sé, 10 o 12 estudiants a prop de Montpellier. Aquí sí que recordo que es va fer un acte en memòria d'ells. Això, jo no puc fer un balanç objectiu, això trenca els principis de l'avaluació. Tu no pots avaluar-te. Jo el que sí que puc dir és que, primer, que per a mi va ser un... Això, jo què sé, un honor, però sí, un honor inesperat, perquè no... El nostre candidat sempre havia estat Julià Cufí, que era la persona que nosaltres volíem com a rector, però després de dues votacions negatives va dir que un altre, que tocava un altre, i bueno, em va tocar a mi. Mai havia estat en el meu pensament ser rector de la universitat, mai de la vida. La meva vida és aquí, en el departament, la investigació, la docència, i ja està. No? Aleshores, bé, doncs, ho vam gestionar entre dos molt bons equips de gent que coneixen la universitat mil·limètricament i, per tant, doncs, vam poder fer una bona... Jo crec que vam fer una bona feina. Personalment, tret de que algun dia en concret vas tornar a fumar per culpa dels nervis, doncs tret d'alguns episodis durs, doncs el record que tinc és satisfactori, no? Dic, bueno, doncs no, ha estat un període positiu en la meva vida, no? Globalment, no? Ja dic que va haver algun dia xungo, no? Però de tota manera l'avaluació no la... Jo et dic la meva sensació personal. Jo personalment crec que va ser un període positiu per mi. Ho va ser per la universitat? Això ho han de dir altres, jo no ho puc dir. El dia que van venir els immigrants, és que si estaven aquí al campus, no sé si heu conegut que s'instal·laren indefinidament al campus. Ho recordo perquè me van donar una gran lliçó. Jo estava aquell dia a Madrid, en una reunió de rectors o el que serà. I en això de que me truquen pel telèfon, quan estàvem en el coffee break, i molt espantat, me diu, escolta, que tenim el campus aquí, els immigrants que s'han instal·lat aquí, en les tendes de campanya i tal i qual. I que no, què fem? I no sé. I jo ho comento, dic, pues ara aniré, ara prenc un cafè i vaig. I ho comento amb algun company de rector allà i diu, mira, Carles, no te preocupes, tu pacta la salida i ja veràs. I efectivament, és el que a la tornada em vaig reunir amb els líders de l'ocupació i vam pactar la sortida. Van dir, bueno, podeu estar aquí una setmana. D'aquí una setmana heu de marxar. I durant aquesta setmana podreu anar a dutxar-vos, tindreu de tot, aquí estareu ben atesos, però això, aquí una setmana se n'aneu, d'acord? I així va anar. I la cosa que és de pacta la sortida va ser una gran lliçó. De no intentar resoldre... Bueno, de dir... El final serà tal dia, no? No... Sí. M'ha funcionat en alguna altra ocasió, però aquell dia, de veritat, que estàvem tots espantats aquí de tenir l'ocupació del campus. Però va anar bé.